No quiero leer tu poesía diario, no quiero leer tu poesía de mierda. Facebook, Facebook. No quiero ver más tu fea cara en un estúpido selfie a diario. Facebook, Facebook. Tú no eres un poeta, solo un plasta, un auténtico plasta. Tú no eres un modelo, no eres fotógrafo, ni te lejos. Vaya capullos, vaya capullos de mierda te encuentras en Facebook, en Facebook, Facebook. No quiero ver fotos de animales muertos, explotados por toros hambrientos, agonizando en Facebook, en Facebook. No quiero ver memes de Coelho u otras mierdas, rollo coaching, Facebook, en Facebook. Tú no eres un santo, quizás te sientes bien compartiendo toda esta basura, pero luego no haces nada. ¡En la vida real! ¡Vaya capullos! ¡Vaya capullos de mierda del mundo! Estoy perdiendo el tiempo. Què passa, tio? Jo paro, tio. Però per què, Joan? Per què pares? Per què? Ja ho saps prou per què, Àlex. Ja ho saps prou per què. Digue-li tu. Li dic jo o li dius tu? Per què? Va, deixeu-me ser conciliador i ho dic jo. Sí, Per què? han hagut alguns errors en el tema. Home, errors en el tema, no. Digue-li el que ha passat. Bueno, el baix estava una mica desafilat. Digue-li, home. Home, sí, no. Ei, et dic l'error. L'error és que a la segona entrada t'has equivocat Que el jo canvi. me cago en... M'estic acalorant només de pensar... Escolta'm, Joan, si tens alguna cosa que dir-me, m'ho pots dir sentat i no fer-te el xulito. tocant el baix sense afinar, tio. Error de primer, de No, baixista i de músic, tio. Gràcies, Joan. Home, ja està bé, aquí tot ho donem tot, Ahir a casa, el baix anava bé. És curiós que avui... Què dius? A casa? Igual l'has tocat bé. Tu l'has tocat el baix? El vas tocar ahir? Què me dius, tio? Això és cosa teva. Ah, és cosa meva, que curiós. Mira, escolta, a mi no m'has de dir... O sigui, Per tu què venia amb el baix... pagat la teva frustració de no haver-ho fet bé amb mi? Per què? És que em foten els nervis. És que si s'equivoca el segon canvi, s'equivoca el segon canvi. El segon canvi s'equivoca. Joana, Hòstia puta. el baix aquest és barat i se't desafina. A la calor, veieu que estem tots suant i doncs potser he fotut massa fort, perquè potser estan tocant massa fort, perquè potser estan tocant a un tempo excessivament alt, podria ser? Bueno, això és veritat, o sigui, jo penso que potser... Però també has arrencat tu aquí fort. Bueno, ja, sí, però perquè hem d'assajar més. Per això aquests vídeos són perquè veieu com els temes van evolucionant. I sense ens enfadem no passa res, som amics. Com no passa res? Portem tota la tarda aquí donant-li. No passa res. Mira, estic amb vosaltres, amb això sí que estic d'acord. Però és veritat que el tempo. Quan vam iniciar aquesta cançó, la vam dir que seria rotllo, em sembla que ho has comentat tu alguna cosa. Sí, és veritat. Va, no sé què te volia dir. Popi. Va, però I el segon, entra't i el segon. Bueno, jo us proposo provar-ho amb un tempo més lent. Sí. O jo us proposo continuar provant-ho, però lent. Però la gravació que es quedi. Vale. Va, vinga. Un capullo. Fiquem-nos, va. I al final. Va, ja, capullo!